Hola a tothom. Us agrada el cinema musical? I a sobre de temàtica LGTBIQ+. Sí, sí, n'han fet una i és un musical d'èxit a Londres. I aquí no ha aparegut per enlloc, però ara està a les plataformes. Recomanem-la. Aquest cop parlarem d'una pel·lícula musical. Everybody's talking about Jamie. Todos hablan de Jamie. Una pel·lícula molt curiosa i que no ha tingut difusió, tot i que ha estat nominada als Premis BAFTA com a millor pel·lícula. Anem a veure què ha passat. Ei, no us desanimeu. De veritat, que és molt bona. Va. Qui vagi a Londres es trobarà que el musical encara s'està fent. Realment ha estat un èxit brutal aquest musical que no sé quantes temporades porta en cartell londinenc. I, clar, van pensar, ostres, fem una pel·lícula d'aquest musical d'èxit. Una pel·lícula anglesa del 2021 i dius, 2021, però si no l'he sentit anomenar. I és que realment no ha trobat distribuïdora aquí, a Europa. Què? Què ha passat? Però si ha estat un èxit. Doncs no. S'ha diluït, ha fet uns estrenes molt petitons, en cinemes molt petitons, i després ha passat desapercebut per les plataformes. I aquí venim, com sempre, a reivindicar i donar-li una segona oportunitat. L'argument de la pel·lícula està basat en fets reals i ens situa en l'any 2010 narrant la història de Jamie Campbell, un noiet que vol ser drag queen i que vol anar a la seva graduació vestit de drag queen, perquè la seva il·lusió és ser drag queen. I amb ajuda dels seus amics i sobretot el suport de la seva mare, doncs veurem com arriba al seu somni. I per què no han apostat per ella, si ha estat un èxit al teatre? Doncs per dos motius. Una, per una banda tenim l'estigma que porten totes les pel·lícules protagonitzades per drag queens, que els sembla que no interessa a ningú. I és que qui pensa així no ha vist mai un espectacle de drag queens realment fantàstics, recomanable. Aneu a veure un espectacle de drag queens, us ho passareu genial, són realment superstars. I d'altra banda, l'arriscada proposta del director de donar-li un caire de realisme social, amb la qual cosa dilueix tot l'espectacle musical, donant-li un petit format, tot i que és perfecte. Realment les cançons són meravelloses, la lletra és fantàstica, els actors ballen en unes coreografies magnífiques, però tot en petit format, perquè es centra en els traumes i l'evolució del personatge principal. I, per cert, un detall importantíssim, alerta amb les drag queens grans. Quan surten s'emporten tota l'atenció. Vinga, mireu-les bé. En referència als actors, l'actor principal ho dona tot. Realment està fantàstic i brilla molt. Però els secundaris, els secundaris, alerta. El magnífic Richard E. Grant, ostres, de veritat, un actor immens. I també tenim Lauren Patel, la noieta musulmana que l'acompanya, o, per exemple, la mare, Sarah Lancaster. I és que el càsting està molt ben aconseguit, ho donen tot en pantalla i transmeten molt bon rotllo, aquella naturalitat. Per tant, fantàstics. Com a tot bon musical,
coreografies, els personatges, quan els dona la gana, comencen a ballar i a cantar, i tot s'integra, tota la lletra s'integra perfectament dins l'argument de la pel·lícula. S'enllacen perfectament. Per això és un dels grans musicals d'aquests anys. Que no es va a la temàtica LGTBIQ+, vale, doncs Change. Recomanarem també 2 musicals brutals, magnífics, que ha estat un èxit. Willy Wonka. Uf! Willy Wonka, Timothée Chalamet. Oh, que bé que està! Musical tendret, una meravella que mereix una segona oportunitat perquè és espectacular, amb un caire de l'escriptor Roald Dahl, magnífic. I l'altre èxit, també com a musical, és El Gran Showman, amb el magnífic Hugh Jackman. Bé, 2 musicals que suposo que si us agraden els musicals els heu vist i els podeu reveure perquè estan magnífics, i aquest l'heu d'afegir a la llista. Fans dels musicals, si gaudiu dels musicals, doncs vinga, aquest, que us agrada la temàtica LGTBIQ+, també, doncs va, vinga, és la barreja perfecta, som-hi, llantiols, vinga, som-hi, anem a veure-la, que s'ho passareu molt bé. Moltes gràcies per estar a l'altre cantó de la pantalla i fins la propera.